Recentment és la presentació del nou aplicatiu, el tramitador de gestió de ajuts i subvencions, TAIS, i ens el presenta Maite Sainz, cap de l'àrea de solucions transversals del CETITI, amb aquest pressing temporal pressing que tenim, últim. Però vaja, anem sobre el temps. Els informàtics sempre estem al final dels projectes i sempre hem d'excusar els terminis, o sigui que ja estem acostumats. Bueno, us explicaré una mica el context d'aquest projecte. També us explicaré una mica el model global d'ajuts i subvencions que s'ha definit, que no només s'ha definit aquest tramitador que us explicaré avui, sinó que hi ha més mòduls, i farem una petita passejada pel TAIS, que hem parlat molt avui, farem una petita passejada. Com a context, bueno, com a conseqüència del nou model TIC de la Generalitat, que va ser sobre l'any, no sé, 2012, crec, es va adjudicar totes les aplicacions d'ajuts i subvencions a un lot, és a dir, a un mateix proveïdor, que en aquest cas va ser Indra. Indra va o té tot el manteniment de totes les aplicacions d'ajuts i subvencions. A la seva oferta, en aquell moment, el que proposava Indra és construir un sistema de tramitació d'ajuts i subvencions transversal que facilités al màxim possible substituir les aplicacions que ara mateix existien per la gestió de subvencions. Llavors, amb aquest prerequisit o amb aquest context, el que es va fer és crear un grup de treball que va liderar presidència, secretaria de govern, i llavors es van posar dos objectius, que va ser primer de tot definir el model del procés, que amb això es va fer un acord de govern al juliol de 2014, que ja us han explicat aquest acord de govern, i en aquell acord de govern també es va parlar de la construcció del nou sistema d'informació TAIS, i aquí estem. O sigui, hem construït aquest sistema d'informació gràcies a la inversió que ha fet Indra a la Generalitat amb l'objectiu de poder simplificar totes les aplicacions que tenim o que desapareguin la majoria en algun moment. La primera tasca que es va fer va ser un anàlisi de requeriments no només del que seria el tramitador, sinó del que era la gestió global d'ajuts i subvencions a la Generalitat. I vam definir tots aquests components funcionals com la carta als Reis, de tot el que voldríem per la gestió de subvencions. Ens hem centrat principalment ara en aquesta part verda d'aquí, però vam definir tots els mòduls que creiem que eren convenients. El catàleg d'ajuts i subvencions, que seria tota la informació relacionada amb tots els ajuts i subvencions que hi hagi a la Generalitat i totes les dades mestres que pugui haver-hi, tant que provinguin de la TAIS com que provinguin d'altres sistemes d'informació amb els quals es puguin gestionar subvencions. Això seria la base per poder fer un gran canal d'ajuts i subvencions que en un futur, que encara ni hem plantejat, podria facilitar a la ciutadania el fet de dir soc una dona de no sé quants anys, no? Què té la Generalitat per mi en aquest cas, no? Fer un portal d'aquest tipus. Això encara no ho tenim ni previst ni planificat, però és el model que vam definir en aquell moment. També hem definit tota la part de business intel·ligent i la part de gestió del frau. Durant el 2014 el que hem fet és aquesta part del transversal d'ajuts i subvencions. El projecte es va començar a construir el 2014 i un tema important és que vam començar a construir aquest sistema d'informació partint d'una versió que ja havia fet el SOC. El SOC durant el 2013 tenia necessitat de construir un sistema d'informació i va començar aquest sistema sense esperar-se al transversal, però ja dins del context del transversal, és a dir, des del CETITI vam participar en aquell projecte i el SOC va estar d'acord a intentar definir-ho ja com la base del futur transversal. I així ho hem fet, de forma que ens ha sigut més fàcil construir aquest tramitador. En aquest slide que sempre l'ensenyem quan fem una presentació de la TAIS, veieu la part blava, no sé si es veu bé, però la part blava són les parts que es van construir en el sistema d'informació del SOC. Les parts taronges són les parts que hem construït noves des d'octubre o novembre del 2014 fins ara, i hi ha mòduls, com veieu, que s'han construït de nou totalment i d'altres que s'han afegit coses, no? Els que estan en blau, en la major part, hem aprofitat tot el que hi havia en el SOC, encara que en algun cas hem afegit alguna petita cosa, però en general, com veieu, el grau d'aprofitament és molt alt. Quins objectius principals cobreix la TAIS? Doncs primer, facilitar la gestió integral del cicle de vida de les subvencions. També disposar d'una plataforma que sigui flexible i que es pugui adaptar cada vegada que traieu una convocatòria, és a dir, que no calgui codificar o cridar els TIC perquè us desenvolupin no sé quin mòdul del sistema d'informació, sinó que via configuració i tenir una alta configuració, vosaltres mateixos pugueu configurar la convocatòria cada any i no hagueu de trucar els TIC perquè us facin res. Aquest és l'objectiu. També unificar criteris de tramitació, reutilitzar tots els components que ja us ha explicat la Rosa en la seva presentació, tota l'arquitectura corporativa de tramitació electrònica que ja existeix a la Generalitat
reutilitzar-la i aprofitar tots els mòduls que ja tenim construïts i després facilitar l'explotació de les dades de subvenció. El fet de que tinguem tots els expedients de subvencions en una mateixa aplicació facilita molt moltes coses, però una d'elles és l'explotació de les dades. La seva arquitectura funcional consta principalment de 6 grans mòduls. La gestió de les convocatòries, és a dir, tota la part de definició, de configuració, de publicació, del que és la convocatòria com a tal, abans que entri el primer expedient. Després, la part de la gestió de l'expedient, que comprèn des de l'entrada de la sol·licitud, que entra per totes les plataformes corporatives, que ja us ha explicat la Rosa, tota la part de revisió de l'expedient, la resolució, les justificacions, les al·legacions, totes les fases que formen part del cicle de vida, formen part d'aquesta gestió de l'expedient electrònic. La part de fiscalització és una part important, també que hem definit, i que més endavant us ensenyo una mica més, la part de gestió econòmica, que permet fer tota la integració amb el GECAT, és a dir, tota la definició de les disposicions, els pagaments, els ajustos, està integrat amb aquest sistema d'informació. Hi ha una part d'informes, que són informes per la gestió més operativa. No hem inclòs informació o explotació de dades tipus BI, que és un mòdul que ens queda per construir encara, però sí, informes més operatius de cara a que el gestor pugui tenir informació per la seva feina diària. I després hi ha una vessant important d'administració, tant d'alta i baixa d'usuaris, configuració del sistema, tota aquesta vessant. En aquest dibuix he intentat situar la TAIS dintre del context de les plataformes corporatives. Com ja us ha dit la Rosa, estem utilitzant el GenCat Tràmits, l'EACAT, el canal empresa. La sol·licitud entra com qualsevol altre tràmit electrònic que pugueu fer la Generalitat, que no sigui de subvencions, passa a través del GECIT i de la PICA i arriba a la TAIS. La TAIS, a més d'integrada amb tots els serveis de la PICA, serveis d'interoperabilitat, el CERCAT, la còpia autèntica, l'ENOTUM, està integrat també amb el GECAT, amb el GICAR i amb CATCER per poder fer totes les tasques dintre de totes les seves funcionalitats. Per tant, el que hem fet és posar una peça enmig de totes les plataformes corporatives. Algunes dades que jo crec que són interessants. Ens vam posar en producció la primera fase del projecte a l'1 d'abril amb el pilot de benestar. La segona fase del projecte encara l'hem de posar el 10 de juliol, o sigui, encara no hem acabat, per això benestar està patint els avantatges i els inconvenients de ser el pilot. Una mica de dades, han entrat 1.479 expedients electrònics, d'aquests el divendres hi havia 1.272 que ja estaven en fase de valoració, és a dir, la gent de benestar està treballant amb l'expedient 100% electrònic, que és un canvi important però estan avançant. I ara mateix estem preparant altres departaments que estan començant a plantejar-se entrar al SOC, que finalment la seva aplicació no la posarà en producció perquè s'ha convertit en la TAIS i per tant entraran ja a la TAIS, al Departament de la Presidència, Cultura i Agricultura. També estem començant a parlar de quan entren les seves primeres convocatòries a la TAIS. Bueno, ara farem una passejada ràpida per la TAIS. No entraré a la TAIS per anar ràpid. Us he preparat unes pantalles. Aquesta és la pantalla principal. Ja sé que no la veieu molt bé, però bueno, té una part aquí dalt en la qual identifica qui és l'usuari que ha entrat i aquest numeret petit d'aquí diu quantes entrades tens pendents de revisar. És a dir, el gestor quan entra té una safata d'entrada en la qual té tots els expedients que ha de gestionar, que és la part aquesta d'aquí dalt, i la part de les convocatòries que té en aquell moment que està tramitant. Aquesta part de dalt és de l'usuari. Aquí estan les cerques emmagatzemades, és a dir, jo puc ser un gestor que sempre busco els expedients de la línia X que estan en revisió de documentació, per exemple. Jo puc tenir aquestes cerques ja guardades aquí a la dreta i sempre fer clic i amb un sol clic tenir aquella consulta que sempre vull i no anar a la pantalla de filtre per haver de cada dia posar el mateix, no? Puc tenir enllaços d'interès que em convinguin per alguna cosa i aquí en aquest cas hem posat uns destacats. Això és parametritzable per cada cas, per cada departament que implanti la TAIS. A la part de l'esquerra tenim el menú, que, la part de baix primer. La part dels expedients, el que us deia, tota la llista dels expedients que ara mateix jo, l'usuari amb el que he entrat, tinc a la meva disposició per fer coses, per mirar-los, per revisar la seva documentació i les convocatòries que estic gestionant en aquests moments.
I el menú és la part important que us volia dir, en la qual, bueno, són els mòduls principals que hi ha ara mateix a la TAIS. La part de convocatòries, dels expedients, la fiscalització, la gestió econòmica i els informes. En funció del rol que tingueu en cada cas, no? Podreu veure tot o només un tros, la fiscalització veurà possiblement només la part de fiscalització i la resta només els gestors dels òrgans gestors, la part de convocatòries potser només els que parametritzin i no els que gestionin. Això depèn dels rols que puguem definir i qui fa què. La part de convocatòria. Què és el que definim a la part de convocatòria? Principalment les dades bàsiques de la convocatòria, les línies de subvenció que definim, quines modalitats hi ha, quins tipus de línia, quins terminis hi ha, quines són les reserves econòmiques que assignem a cada línia de subvenció, quins són els requisits que s'han de satisfer per part del sol·licitant en cadascuna d'aquestes línies. Tota la documentació que s'ha d'entrar, tota la documentació interna que s'ha de generar, la documentació de sortida, les plantilles, és a dir, com serà la plantilla de la resolució, com serà tota la documentació que generarem internament i tots els criteris de valoració, tota aquella informació que necessitarem i que ens servirà per fer aquesta valoració. És un resum de tota la informació relacionada amb la convocatòria. És a dir, que mentre s'està definint la convocatòria ja és interessant començar a treballar amb la TAIS de forma que a la convocatòria es digui explícitament tot allò que aquí necessitem per poder començar a parametritzar. Aquesta és una pantalla de convocatòria, és una pantalla exemple. Té diferents pestanyes, aquestes pestanyes d'aquí que parlen de la configuració, definició, del seguiment, de la tramitació, hi ha comentaris, bueno, hi ha diferents dades que no entrarem al detall si no estaríem molta estona aquí. La part d'expedients. A l'expedient, una cosa que no sé si he dit és que la TAIS gestiona electrònicament els expedients, és a dir, està pensada perquè l'expedient entri en electrònic i tota la tramitació interna es faci electrònicament. Per tant, a l'expedient té associat tots uns documents d'entrada que ha presentat el sol·licitant, els documents que hem generat i els documents de sortida que farem arribar al ciutadà i també tot un conjunt de dades. Tot això està dintre de la TAIS i ho veureu a través de pestanyes o de diferents pantalles. En la seva gestió l'expedient passa per diferents fases, no? I això defineix tot el seu cicle de vida. Això també està inclòs aquí dintre. I cada fase té diferents estats. Hi ha funcions de cerca d'expedients per diferents tipologies, perquè estiguin en un estat, perquè siguin d'un NIF determinat o per una convocatòria, el que necessitem. Hi ha tota la informació detallada i organitzada segons la tipologia, tota la informació de la sol·licitud, de la documentació. Es poden executar accions tant per un sol expedient com per tots els expedients d'una convocatòria. O sigui, no només treballem amb un expedient que seria una de les carpetes que tenim ara mateix, sinó amb tots junts també podem fer accions i es poden relacionar els expedients entre ells també, els documents que tenen cada un d'ells també, però també els expedients, és a dir, podem arribar a relacionar expedients que són d'un mateix NIF perquè els volem gestionar de forma conjunta o altres motius. Aquesta és la pantalla principal de gestió d'expedients. Té una part superior en la qual s'identifica clarament quin és el codi de l'expedient, quin és el beneficiari, de quina convocatòria és i qui ha fet l'última modificació en aquest expedient. És a dir, sapiguer, doncs, si jo no l'he tocat, igual un company meu ha estat revisant alguna documentació i m'informa quina ha sigut l'última modificació que hi ha hagut. A la part de la dreta em determina en quina fase està aquest expedient, en aquest cas està en fase de revisió, i quin grup està assignat per treballar amb aquest expedient. Aquesta part d'aquí és la part gràfica que ens determina en quina fase està. Ara mateix està en fase de revisió. Aquesta boleta verda estaria en verd si estigués a otorgament o en execució o estaria tancat. O sigui, de forma visual, tu pots veure en una pantalla quin és l'estat de l'expedient, en quina situació està. Aquest és el menú, és a dir, un expedient és una carpeta, però una carpeta que té moltes subcarpetes, diguem-ne. I totes aquestes pestanyes és informació relacionada amb l'expedient. Tant la part de sol·licitud, de documentació, la part d'otorgament, la revisió, tots els moviments econòmics, és a dir, tota aquesta informació està dintre d'aquesta carpeta organitzada per pestanyes. Una d'elles, he escollit algunes d'aquestes pestanyes perquè veieu, la part de documentació, què hi ha aquí dintre? Hi ha tota la documentació d'entrada, de sortida, la interna que generem, tots els documents de sortida es poden generar de forma automàtica en base a plantilles. Hem definit unes plantilles estàndard dins del grup de treball de la TAIS, però entenc que es podrien arribar a particularitzar en cada departament. Lo recomanable és que utilitzeu les que ja hem definit perquè són les que ha definit el grup i entenem que són les millors. Assignen electrònicament aquests documents amb l'applet de CatCert
i el document que es fa arribar al ciutadà és una còpia autèntica del document electrònic que signa a la TAIS. És a dir, no és un document que no tingui un peu de signatura, sinó és un document que té un CCV, que és un codi d'identificació, que el ciutadà pot anar a la seva electrònica, posar aquest codi i automàticament aquest document li sortirà. És a dir, per verificar que allò que he rebut, que és un document electrònic, que no sé molt bé si és vàlid o no, doncs puc anar a consultar-lo a la seva electrònica i efectivament em diran que aquest CCV correspon a un document de la Generalitat. En la fase de revisió, doncs, bueno, la fase de revisió té totes les funcionalitats que calen dintre de la revisió de l'expedient i hi ha possibilitats de llançar consultes d'interoperabilitat, tant de forma massiva com de forma individual de cada expedient. Ara mateix tenim aquestes consultes disponibles. Aquestes consultes es van incrementant cada vegada que un departament necessita alguna cosa més, però en principi cobrim una bona part de les necessitats que tenim ara mateix en la gestió de subvencions. La part d'otorgament també és una altra de les pestanyes que està dintre de l'expedient. Bueno, tots els criteris de valoració que han entrat en el formulari de sol·licitud i que estan dintre de la TAIS, tenim la possibilitat d'exportar-los automàticament. La TAIS ens ho exporta a un Excel. En aquest Excel nosaltres podem fer els càlculs que vulguem, les modificacions que vulguem, i una vegada tinguem aquest Excel definit i clar amb l'otorgament i amb el repartiment que hem fet, el tornem a importar dintre de TAIS. Ja automàticament aquesta informació que hi ha en aquest Excel entra a formar part de la base de dades de la TAIS i a partir d'aquí podem generar les resolucions i fer tots els passos següents. És a dir, podem fer aquestes accions, el que us deia, la TAIS permet fer accions de forma individualitzada per cada expedient o de forma conjunta. Podríem fer tots els expedients d'una convocatòria i fer tota la valoració conjunta d'aquests expedients i la generació global de totes les resolucions o altres accions. La part de fiscalització, això ja és fora de la part dels expedients, ja és entrar en una altra fase, una vegada ja hem gestionat part de l'expedient, entra la tasca de fiscalització. La fiscalització, aquesta part funciona en base a peticions. Cada petició es fa en diferents moments. Podem fer-ho d'un sol expedient, de diversos expedients, del que el gestor consideri o es necessiti. Es pot fer per mostreig o es pot fer per tipologia, per diferents casos. En aquesta petició de fiscalització es poden incorporar informes, és a dir, la fiscalització, la intervenció agafarà aquesta petició, la revisarà amb tots els expedients que estigui dintre i podrà incorporar un informe dintre. La intervenció podrà accedir de forma global a qualsevol expedient que hi hagi en aquella petició que els hi enviem i no només accedirà als documents sinó a totes les pestanyes aquestes que hem vist dels expedients. Per tant, podrà accedir a qualsevol informació dels expedients que els hem enviat en aquesta petició. La part de gestió econòmica és la tasca de la integració amb el sistema econòmic financer de la Generalitat, la integració amb el GECAT. És a dir, enviem la petició perquè GECAT pugui generar tots els moviments comptables que ens calen en cada cas, la D o la O, o en cada cas el que correspongui. El sistema no només envia la informació al GECAT, sinó que també consulta la informació d'aquests moviments comptables al GECAT, de forma que el gestor té aquesta informació a la TAIS i sap en cada cas en quina situació estan aquests moviments comptables. La part d'informes és el que es deia al principi. Hi ha tot un conjunt d'informes predefinits que són més operatius, és a dir, no estan pensats per fer gran explotació de dades, sinó per la tasca operativa del gestor en el dia a dia. Hi ha informes ja definits respecte als expedients, el beneficiari, la convocatòria o temes de reserves econòmiques. Es poden exportar diferents formats, entre ells Excel, de forma que allà vosaltres pugueu fer o treballar amb aquesta informació com més us convingui. I per últim hi ha la part d'administració. Aquesta part, a part de ser integrat amb el directori corporatiu per al tema de l'autenticació, es poden definir diferents grups d'usuari, autoritzar els grups d'usuari a accés a diferents funcionalitats i assignar els expedients en temps d'execució. Es poden assignar de forma automàtica o de forma manual. Hi ha moltes més funcionalitats, però a modo de resum és tot això. I no tinc res més que explicar-vos.